O la veu Lleida compta amb 43 desfibriladors en edificis públics i al carrer per atendre situacions d'emergències cardiopulmonars. La plaça de la Pairia, la plaça Ricard Vinyes i l'exterior del pavelló Barris Nord i del camp d'esports són els punts on la Pairia ha instal·lat 4 aparells electrònics perquè puguin ser utilitzats quan sigui necessari. Aquests desfibriladors s'afegeixen als que ja estan distribuïts estratègicament per altres punts de la ciutat i en edificis públics. Els aparells són de fàcil accés i ús perquè els pugui utilitzar qualsevol persona, ja que donen les instruccions per altaveu i truquen automàticament al servei d'emergències. I és que tenir un desfibrilador a mà pot salvar moltes vides. S'estima que cada any es produeixen més de 24.000 aturades cardíaques a l'Estat. L'anàlisi de la mortalitat a Catalunya indica que el 7,45% de les defuncions són a causa de malalties isquèmiques del cor. En el 90% dels casos es podrien revertir si es fes una desfibrilació ventricular.